I el Real Club Nàutic de Palma va celebrar a nit la gala anual amb la presència de 300 persones. L'entitat va guardonar els regatistes i piragüistes que aquest any passat van aconseguir 46 medalles a campionats d'Espanya en diferents categories, 3 subcampionats d'Europa i 2 plates a mundials. Entre els esportistes més destacats hi ha els subcampions mundials de 420, Maria Bové, i de l'Àsser, Joan Cardona. També hi havia els subcampions continentals de surf esquí, Raquel Bota i James Fitzsimmons. I la doble campiona d'Espanya, Adriana Paniagua, també hi era. El secreto del Náutico de Palma, yo creo que tiene dos secretos. Primero, nuestra razón de ser es practicar y fomentar el deporte. Esta es nuestra función de practicar el deporte de la vela y el piragüismo, ¿no? Y después yo creo que también tenemos un equipo de profesionales impresionante. Lo próximo es clasificarme para europeo absoluto y mundial y no sé, pero ve y ya la inquibé, a lo mejor pasarme a clase olímpica.